Treballar, es pot aconseguir treball sense bombolla? Uf, això és un tema amplíssim, del que jo no sóc experta, però alguna cosa que diria és, evidentment, no podem desitjar un model basat en les bombolles, perquè les bombolles acaben portant pobresa, misèria, i això ho sabem, no? Les bombolles esclaten i quan esclaten s'emporten els febles pel davant, amb la qual cosa les bombolles no poden ser un model desitjable. Què passa amb el treball? Clar, el treball és veritat, s'ha de repensar. Després de tots els canvis que s'han produït, els avanços tecnològics, és evident que el treball s'ha de repensar, que hem de pensar en repartició del treball o també en valoritzar altres formes de treball, no? Perquè ara, per exemple, el treball de la cura no està gens valoritzat econòmicament i en canvi és un treball essencial, o sigui, la cura dels nostres nens, que són el nostre futur, i la cura dels nostres grans, no? Que són els nostres pares estimats i els nostres avis, això s'ha començat una miqueta a fer el debat en els darrers anys, però estem lluny de valoritzar en realitat la força que és no només social, sinó també econòmica, és essencial pel sistema econòmic. O sigui, repartir el treball sí, redefinir el treball també, i després buscar altres formes de sistemes productius, no? I explorar molt més l'economia social, que afortunadament doncs, la crisi és un bon moment per ficar aquest debat sobre la taula, i ara les cooperatives doncs, estan tornant a créixer, no? De fet, a Catalunya hi havia una gran tradició de cooperativisme que la dictadura va escombrar, i ara doncs, hi ha molta gent que s'està esforçant i que està dedicant doncs, tota la seva vida, no? a intentar canviar el model buscant altres formes d'economia social, cooperativa i comunitària. No? Jo crec que són aquestes les línies que hem d'explorar sense que hi hagi una fórmula perfecta, però està clar que l'economia que ens interessa i que hem de defensar és la que fiqui la vida de les persones al centre de l'objectiu de l'economia. O sigui, l'economia no s'ha de basar com està ara, no? en l'especulació i en la lògica del benefici, sinó que l'economia ha d'estar orientada a satisfer les necessitats i la vida digna de les persones. I el fort és que tenim més capacitat que mai d'aconseguir això. No? O sigui, realment, jo crec que això, que si ens miren uns marcianos des de fora, fliparien de lo tontos que arribem a ser en aquest planeta, no? De com permetem que hi hagin això, quatre xoriços que segueixen explotant massivament el planeta i els seus habitants, quan en realitat hi ha recursos suficients perquè la gent visqui digna i adequadament. No? I aleshores, no dic que sigui fàcil, però està clar que si tenim clar l'objectiu, doncs haurem d'explorar totes les vies que ens porten cap aquí. I el model de la bombolla jo crec que ja s'ha demostrat claríssimament un fracàs si el que volem és garantir les necessitats del conjunt de la població.